Bon dia, Rafaela. Bon Què dia. vols fer avui? Pintar, manualitats, fer exercicis... Ser una persona gran no vol dir que t'hagin de tractar a condescendència. Fer-se gran no vol dir deixar de gaudir de l'activitat física. Fer-se gran no vol dir deixar de relacionar-se amb altres persones. Fer-se gran no vol dir estar desconnectat i no poder utilitzar la tecnologia. Fer-se gran no vol dir deixar d'aprendre i tenir nous projectes. Fer-se gran no vol dir perdre l'oportunitat de compartir el que saps. En el Dia Internacional de les Persones Grans, Recordem que l'edat no ens defineix. Les persones grans mereixen que respectem els seus drets i de coneguem el seu valor com a part activa de la nostra societat.